Els incendis cremen amb més intensitat que en els darrers anys. Per això els bombers i la Protecció Civil aconsellen no llençar brutícia als boscos o llocs on transcorrin llargues hores de sol. Especialment ara que arriba l'onada de calor. La vegetació és més seca i, per tant, més inflamable. Bueno, en principi, sempre les zones més conflictives de cada que es pugui fer un incendi de matoll o forestal sempre seran doncs, als voltants del poble, doncs, prop dels camps o d'algun lloc on hi haguin camps o solars que estiguin mal amb herbes altes, que estiguin seques. I després també els de vigilar són amb els setos de bruc, que és una cosa que està molt seca i molt inflamable i alguna vegada hi va alguna espurna i després costa una mica de pagar. Per això el que fa la policia és un control de solars per evitar possibles incendis. En cas que no compleixin els requisits, s'avisa els propietaris perquè els netegin.